Els joves de Bigues i Riells podran triar a què es destinarà la meitat del pressupost de joventut per l'any que ve. L'Ajuntament del municipi ha obert per primera vegada un procés participatiu perquè siguin els mateixos joves els qui escullin quines activitats volen pel 2013. Això sorgeix forma part, un part important, del nou Pla Local de Joventut. Aquí es proposa que els joves, entre 15 i 29 anys, decideixin què fer i com gastar una part del pressupost de joventut. Aproximadament és el 50%. El consistori creu que és molt important que siguin ells mateixos els qui facin saber les seves preferències. El procés per triar els actes ja ha començat i les persones que tinguin propostes ja les poden presentar. Només cal que tinguin en compte que no poden superar els 1.000 euros per activitat. Un cop presentats aquests projectes es farà una assemblea i ells mateixos defensaran davant de la resta de joves i explicaran en què consisteix aquest acte. Un cop fet això es passarà a votació i s'anirà aprovant activitat per activitat fins que s'exhaureixi el pressupost. L'assemblea per decidir les propostes guanyadores serà al gener. Mentrestant, tothom pot fer arribar les seves peticions per escrit a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament o bé a la seu del Punt Jove, que recentment ha estrenat imatge amb aquest nou grafiti.